Ens trobem al cap de l'estació, un cap que no té pediatria. Des d'Igualada Som-hi fa més d'un any que estem lluitant que la pediatria torni aquí al cap de l'estació. I aquesta setmana tenim una bona notícia, i és que el Parlament ha aprovat per unanimitat la petició que nosaltres hi vam entrar al mes de febrer, precisament demanant que reobri la pediatria aquí en aquest centre d'atenció primària de la nostra ciutat. Ha quedat votat per unanimitat, a diferència, cal dir, del que va passar a l'Ajuntament d'Igualada, on aquesta mateixa petició, que nosaltres també hi vam portar a votació, no va rebre el suport del govern de Marc Castells, cosa que continuem lamentant. Quin és el següent pas? El següent pas és demanar a la Generalitat que expliqui un calendari clar, que digui quan la pediatria finalment podrà tornar aquí al cap de l'estació. És una demanda de les famílies i els seus infants, perquè mentre no hi ha pediatria aquí estan obligats a anar a Vilanova del Camí amb els costos i amb el temps que això suposa. Des d'Igualada Som-hi continuem defensant Igualada i treballem per solucionar els problemes reals de la gent.